l'estiu avall amb Habana Comèdia. I torna a ser divendres, i quan són aquestes sintonies, que tornen a estar els nostres dos xics de l'Habana Comèdia, Terbi i Adrián. Benvinguts, com estem? Que ràpid passa el temps. Hola, què tal? Com estem? Bé, doncs mira. Jo estic a l'expectativa en què mos sorprendreu avui, perquè l'última vegada vam parlar de records d'estiu. Sí. Te'n recordes de lo que vam parlar la setmana passada? No, fa 15 dies. Fa 15 dies, uf! Fa 15 dies, és veritat. Clar, és que està ballant molt, Sí, vam parlar l'últim dia del Winner Taco, del Minimil, del Tang, de l'horxata concentrada. Bueno, recupereu a iVox i a YouTube. El cafè és exactament el mateix, és casualitat això també. Sí, bueno, perquè venim a gravar i passem sempre a buscar el cafè antes de fer la secció. I llavors, avui, Adrián, mos parlaràs de tres coses. Tu, avui mos portes tu la secció. Jo, sí, bueno, sí. Ja anirem comentant els tres, però... A veure, va. Porta quatre coses de lo que a mi més m'agrada de l'estiu, que són les cançons de l'estiu. ¡Hombre! M'encanten les cançons de l'estiu. Ja no n'hi ha. Sí que n'hi ha. No. Si les escoltes a l'estiu, totes són cançons de l'estiu. Sí, claro, el Carmina Burana és una cançó d'estiu si te l'escoltes el 15. Però el hit del verano com a tal... Però ja no està la cosa aquella de la cançó de l'estiu. No. Com abans. Però claro, la cosa de la cançó de l'estiu era una cançó fàcil, senzilla, que tu recordessis i al mes ja t'avorries i la deixaves anar, no? Sí. Però això és tot el que fan ara. Sí, exacte, sí. O sigui, era com... Sí, l'acceleració esta que n'hi ha, pues ja estava abans amb la cançó de l'estiu. Sí. Però llavors durava els 3 mesos, te l'aprenies, fes coreografia. Exacte. I quan arribava la tardor s'acabava. I que normalment venia en disco. En CD. I jo recordo, això que has dit, la coreografia, jo recordo que la primera coreografia que vaig fer, ballant, va ser Torero, de Chayanne. Tenia 12 anys, 13, al càmping on anava a veranejar. Van organitzar com una espècie de concurs de ball i ens van ficar ahí a... Claro, a mi em va agafar 3 o 4 anys més que tu tinc. Tu quants tens ara? Jo he fet 41. Jo tinc 36. Claro, pues sí. Claro, tu et va agafar en 13, a mi em va agafar borratxo ja, Torero. Jo em pensava que ets lo menut, jo en tinc 35. No. Bueno, pues porteu un any, vosaltres. Un any? Sí, més o menys. Tu quants fas aquest any? No, jo ja els he fet, 35. Jo faig 37 aquest any. Tu fas 37? Veus? A mi em va agafar... A mi Torero, la coreografia de Torero em va agafar ja a la discoteca. De fet, tinc unes amigues que van fer la seva pròpia coreografia de Torero i ballàvem aquella, perquè com la feien elles, la ballàvem en elles allí. És que la cançó de Torero era molt guai. Jo he de reconèixer que Torero no m'agradava en plan ironia, sinó que m'agradava de veritat, quan era adolescent. O sigui, Torero m'agradava molt. Ara crec que és una red flag cada frase de la cançó, però en aquell moment era potent. No, hombre, joder. Chayanne, el videoclip que tenia parant a meitat de l'autopista, que es ficava a ballar i tal. Al mig del carrer. En tot lo morro, tota la xuleria. Sí. Bueno, és que era Chayanne en su prime. Chayanne siempre está en su prime. Para mí Chayanne siempre es su prime. Però venia de Salomé, que estava aquí i va treure Torero i Salomé es va quedar allà baix. Claro. O sigui, es que van a fortíssim. Ay Mamá, tiene una canción que se llama Ay Mamá. Sí, correcte. Es que me las sé todas de Chayanne porque tengo... Ets grupi de Chayanne, Adrián? Ho era, quan era adolescent ho era. Jo quan sortíem de festa tinc que dir que les de Chayanne eren... Són potentes. Sí. Tenia un disc descarregat de l'Emule totalment, de Chayanne, i me vaig imprimir la portada i la vaig ficar ahí, rotllo... I semblava un disc de veritat. No s'escoltava malament després, però bueno... Me'l van regalar, he de dir, per Nadal. Me van regalar un disc pirata de Chayanne. Ole! Així m'estimaven, la gent. Hòstia. No, però jo el disc, el que escoltava més i el que sí que me comprava cada estiu era el Disco Estrella. Us en recordeu del Disco Estrella? Sí. Habían com 4 CDs que era lo que más se baila en el Caribe y lo que más se baila en Ibiza. Que eren tot cançons gravades per altres artistes, no eren les originals. Això t'anava a dir, claro, que... Eren per exemple... pirates sense ser pirates. Si esta gent comprava els drets de les cançons per a gravar-les, no? Jo què sé, cantava... Hi havia uno que es diu Paulina Ruiz, per exemple. Sí. En comptes de Paulina Ruiz, Paulina Ruiz. Era el pre-evolution de la música. Te ficava, jo què sé, però hi havia d'originals, te ficaven David Civera, Coyote Dax, i després te ficaven Paulina Ruiz, que tu la senties i deies, no. Esta no és Paulina Ruiz. Sempre hi havia algo de la cançó que no era exacte, en los arreglos, en això, i allí es notava. Sí. Ara tu quan veus a Paulina Rubio també dius, no és Paulina Rubio, no? També. Esta persona no és. Recordem que durant un espau
crec que van ser les proves d'accés a la universitat de 2015, per dir alguna cosa. Pau 2015, Paulina Rubio es va pensar que el hashtag anava per ella i anava comentant. Anava comentant. Perquè havia tret un disc o alguna que es deia Pau. Sí. I es va pensar que Pau 2015 o Pau 2013, no me'n recordo de l'any, anava per ella i la tia anava boja comentant i fent likes i fent retuits. Al·lucino. Boníssim. Això se m'havia passat per alt. Què més? Vale, més CDs. No, CDs no, cinta. I tant. Oh. Cinta comprada al Mercadillo. I tant. Bombazo mix. O sigui, Claro, és que... igual que al Disco Estrella hi havia originals, al Bombazo mix eren totes còpies. Claro, sí. Vosaltres vau comprar alguna cinta de Bombazo mix? Perquè jo el meu primer record de l'estiu és comprar una cinta Bombazo mix. És que abans dels bombazos estaven... no sé si es Jo deia recordo Bombazo, molt però el algo Caribe així. Mix. Caribe Això sí Mix, que me'n recordo molt. però... Sí. N'hi havia un altre que tenia varios números, que va sortir inclús un a la portada que era una paròdia de Aznar. De Aznar, hòstia, no me'n recordo d'este, però... I ara no em surt... Potser no estava ni viu. Eren los Bombazo Mix? Ara no me'n recordo. Però sí, n'hi havia uns que cada any esperaves aquell i el número, no, o sigui, el número, lo que tocava, perquè eren remix de fet eren remix. Claro. Això, me penso que eren molts remix i versions i això de les... Jo tinc un CD de lo més escoltat al Caribe, que són tot discursos d'Hugo Chávez. Tot. Ah? Lo más escuchado del Caribe. Home, No és veritat, però podria Jo és ser-ho que he de tranquil·lament. confessar que les cintes de casset les gravava jo. Ah, bueno, claro. Quan A sonaven a la ràdio, li donava, saps allò... A les dos tecles, no? En plan... jo no he gravat mai de la ràdio. No! No. Hòstia, doncs tens una edat ja. Ja, però jo no he gravat mai de la ràdio. Jo gravava... És que mon germans tenien molts de casets i van començar a comprar CDs quan jo era petit. Clar. I sempre n'hi havia molts a casa. Jo sempre he gravat d'un CD a un caset perquè potser jo no tenia Discman però tenia Wallman, doncs he fet la còpia. O fer còpies de... Mon germà s'ha comprat la cinta, jo me faig la còpia per a poder-la escoltar jo i ell se queda la... Això és un altre nivell, ja, Això sí. Tu estaves aquí. Vull dir, no, jo Sí. no... Mon germà sí que havia gravat de la ràdio. Mon germà té coses gravades de la ràdio, però jo no... Crec que perquè la minicadena, bueno, l'aparato, la minicadena, doble pletina, la minicadena que gravava de la ràdio, quan Sí. jo vaig tindre edat de fer-ho, ja s'havia trencat. Ah. Llavors ja no ho vaig fer mai. Vaig anar a un festival de música fa poc, el Cabro Rock es diu, Sí? Sí? i va haver una actuació sorpresa. King Africa va vindre a actuar. Uau! El van colar ahí al mig, en plan sorpresa, sense dir el nom, i va sortir, i va començar a cantar La Bomba, la de Salta sin parar, Sí. la de Un movimiento sexy, que es la misma que La Bomba, creo. Sí. Perquè no té més, té dos, però... Bueno, mayonesa, no? No Però era King Africa o no? No, mayonesa no. No, era d'uns altres. Ah, eren uns altres. Uns Però altres no. que no sabem el nom ara mateix. No. Però la gent va Sí. flipar amb King Africa, o sigui, tothom saltant, ballant, cantant, i gent superjove de, Sí, sí. de 18, 19 anys. King Africa que és... Crec que és d'aquí, és com de Valladolid. Quin- O algo així és. Vull dir, no és, Pues crec que no sí, és eh? ni sud-americà ni res, és d'aquí. Jo crec que és sud-americà, King Africa. Sí? Sí, crec que sí, però ara no ho sé, ara potser la liem aquí, però... No sé. A veure. Però estava molt sé. moreno el cabrón, eh? No sé. Jo no sé per què tinc la sensació de que era d'aquí. I Què més? Com Més anem? coreografies. Com anem de temps? Bé, no? Bé, Una altra coreografia que vaig fer, No rompas más, de Coyote Dax, la mítica. Por Dios. Aquesta la fa tothom a les bodes, Sí. borratxo. Jo la vaig fer d'adolescent. Clar. Crec que al col·le, que ens van dir, fiqueu-vos ahí a ballar, perquè així estava l'educació quan jo estudiava. Clar. Quan no sabíem que era una versió d'una altra cançó. Què? No, tio, No rompas Què? más de Coyote Dax. No és de Coyote És Dax? Don't Break My Heart de Billy Ray Cyrus. Ah, sí, és veritat. Billy Ray Cyrus, pare de Miley Hannah Cyrus. Montana. De Hannah Montana, sí. M'he fet que no, però sí que ho sabia. Hannah Montana. Crec que- La millor paròdia de Hannah Montana va ser la que van fer al Simpson. Ojo, hi ha moltes paròdies de Hannah Montana. No, però Vale. però que es dia a l'alter ego era Alaska, Nebraska. Ui. Alaska, Nebraska. No sé quina classe de coses veus, però no. No, Hannah Montana, com Montana també és un estat, Ah! Vale. i van ficar Alaska, Nebraska. Almenys a la traducció aquí, després allà no sé què. Hòstia, està guai. Què més ballava? Carlos Baute, reconec que ballava cançons Bueno, de Carlos Hombre. Baute. Sí. Suposo que era això, per això ho diu tant els Estats Units ara, perquè ballava Carlos Baute i li ha agarrat una mania. la de Colgando en Però- tus manos. No. No, la de... Hòstia, és que tenia una... La de Mi Medicina.
Ah, pot ser. La de, sí. mi medicina... Mi, ¿Ves cómo se la sabe? vitamina. Pues esa la vaya un munt. Claro, és que jo... Quiero borrar claro, esto jo de mi mente, jo pero no me'n tinc que anar puedo. una mica més atrás. Jo me'n tinc que anar a Fruta Fresca de Carlos Vives. ¿Qué? Fruta... Ah. Claro. Carlos Vives. La buscarem. Sí, home, claro, és que jo me'n tinc que anar una miqueta més atrás. Me'n tinc que anar una miqueta més atrás per sortir de festa. Claro. Claro, tu quan sorties de festa, què sonava? Sonia i Selena. Sonia, home, tu Sonia Yo Selena quiero també. bailar. Toda la noche. Jo ara hasta les 3 o així vull ballar, jo no vull ballar tota la nit. Que esta també tenia corio. No, jo hasta les 8 de la tarda, cap d'anar a sopar i a dormir. Claro. Cuando te fas gran cambia la letra, ¿no? Yo quiero bailar. No, yo no quiero bailar toda la noche, por favor. Yo quiero mirar un rato cómo bailáis vosotros. Yo quiero ir a tomarme algo, poder hablar un rato y luego irme a mi casa. Però no pega tant la cançó. Claro. Ai. Molt bé, Encara molt no bé. se sap qui és Sònia i Selena, no? Sí. Què vols dir que encara no se sap? Que no sé qui és qui, de les dos. Sí, crec que la morena crec que és la Sònia, perquè Sònia, no me'n recordo com se diu, crec que és valenciana. Pues mira, jo Ha anat a la ruïna, va anar de convidada a la ruïna un dia i A parlar de... No del grup. va De explicar descanso. res de Sònia i Selena. De fet, crec que van fer una espècie de reencuentro, però no es porten... Se maten. No, crec que es van matar molt en el seu temps i ara simplement és... Tu vas per Cordial. aquí, jo vaig per allà i... Se porten bé, no? Ah, bueno. I ja està. Però sí. Bueno, era un producte com un altre, suposo, de... És una cançó de l'estiu, sí, en plan... Sí. Pues molt bé, no? Pues bueno, pues ja està, escolta, ja hem ballat. Pues sí, ja hem ballat i Oh, ja... jo estic cansat, Jo també. Pues a mi ara com que m'ha quedat una miqueta de gust renent per anar de festa i ballar totes aquestes corios Anem a fer un vermutet i posem música al mòbil i ja està. Termi i Adrián, Ah, pues. moltíssimes gràcies. Mos trobem d'aquí 15 dies i mos quedem en els millors hits de l'estiu. Vale, adéu.